El creixement de les ciutats a les últimes dècades ha propiciat una pèrdua important d'espais verds, el que ha contribuït a reduir la qualitat de l'aire i la salut dels seus habitants. Però, i si part de la solució es trobés als mateixos edificis? Una de les solucions constructives que està guanyant més pes en els últims anys consisteix en la instal·lació de cobertes verdes, ja sigui als edificis existents o en els de nova construcció, ja que, a més de millorar el balanç energètic dels edificis, ofereix diferents beneficis no només a nivell ambiental, sinó també a nivell social i econòmic. Una coberta verda és un sistema constructiu amb un acabat vegetal sobre gruix de terra o substrat i és concebut especialment per obtenir beneficis ambientals. Els principals beneficis que trobem a nivell ambiental són: primerament, contribueixen a reduir l'efecte illa de calor a les ciutats, gràcies als processos de transpiració i la humidificació que tenen lloc a les cobertes enjardinades. A més, les cobertes asfaltades poden arribar a escalfar-se fins als 70 graus centígrads, mentre que una cobertura vegetal no sobrepassarà els 30 graus centígrads. Un altre dels beneficis ambientals consisteix en la possibilitat de captar i emmagatzemar aigua de la pluja, gràcies a la instal·lació d'aljubs, que permeten reutilitzar l'aigua captada en el mateix edifici. A més, l'absorció d'aigua per part de les zones verdes de la coberta contribueix a la reducció de la quantitat d'aigua que va directe al clavegueram, prevenint així la saturació de les clavegueres i les inundacions en episodis intensos de pluja. D'altra banda, la capacitat filtradora de la vegetació present a les cobertes verdes permet reduir els nivells de contaminació de les ciutats. Finalment, trobem altres beneficis ambientals com la reducció dels nivells de CO2, la creació d'hàbitats per a la fauna urbana, així com la millora de la qualitat de vida o la potenciació de l'agricultura urbana i de proximitat en aquelles cobertes que instal·lin zones de cultiu. En termes econòmics, els principals beneficis són: increment de la vida útil de les cobertes. Això és degut a l'aïllament extra que ofereix la capa de substrat i vegetació, proporcionant protecció respecte als danys mecànics, la radiació ultraviolada del sol i les temperatures extremes que es donen en una coberta convencional al llarg de l'any. Augment de l'eficiència energètica de l'edifici, gràcies a la reducció de la transferència de temperatura entre l'interior i l'exterior. Això permet reduir la calor excessiva a l'estiu i minimitzar les pèrdues de calor durant l'hivern, amb els estalvis corresponents en la refrigeració i calefacció de l'edifici. A més, la instal·lació de panells solars sobre una coberta verda pot suposar un augment de l'eficiència energètica de les plaques, ja sigui per producció elèctrica com per aigua calenta sanitària. Per últim, a nivell social, les cobertes verdes també poden jugar un paper important. D'una banda, degut a que es poden dissenyar com espais d'oci o jardins comunitaris, i de l'altra, ja que ofereixen la possibilitat d'aprofitar-les per al desenvolupament d'activitats d'agricultura urbana, tant per part dels veïns com per part d'entitats socials. Als Estats Units trobem 4 programes destacats per a la promoció de les cobertes verdes. Es tracta de Cool and Green Roofing a Nova York, Eco Roof Program a Portland, Green Roofs a Chicago o Green Factor a Seattle. A nivell europeu, Alemanya és el primer país que va apostar per les cobertes verdes, sent actualment el país amb més metres quadrats instal·lats. A França, per exemple, la llei obliga que les cobertes dels nous edificis estiguin ocupades parcialment per plaques solars o vegetació. La ciutat de Copenhagen va ser la primera en crear legislació municipal per a la promoció de cobertes verdes. Concretament, des del 2010, la instal·lació d'aquest tipus de solucions és obligatòria en la majoria de plans locals, el que suposava uns 200.000 metres quadrats de cobertes verdes. Trobem altres exemples a Múnich, Basilea, Rotterdam o Londres. A la ciutat de Barcelona, l'Ajuntament va publicar el document Mesura de govern per a impulsar terrats vius i cobertes verdes a Barcelona a l'octubre del 2014, amb els primers incentius i subvencions a la renaturalització de les cobertes. Posteriorment, l'any 2017, es va publicar el primer concurs de cobertes verdes,
amb un total de 10 projectes guanyadors que van optar a una subvenció del 75% del total del cost de l'obra. Aquestes cobertes van suposar un total de 5.500 metres quadrats de verd, 217 metres quadrats de plaques fotovoltaiques i 2 molins de vent, 4 noves instal·lacions de recollida d'aigua de la pluja o noves instal·lacions per a fauna, com estanys per a amfibis, hotels d'insectes, caixes niu d'ocells o un sistema d'aquapònia. Més recentment, l'any 2020, l'Ajuntament de Barcelona ha convocat un segon concurs de cobertes verdes, amb les mateixes condicions de subvenció que l'any 2017. Degut a l'èxit d'aquestes convocatòries, és molt probable que en els propers anys se segueixin subvencionant aquest tipus de projectes, ja sigui en forma de concurs o en forma d'altres subvencions públiques destinades a la rehabilitació energètica dels edificis. Al tractar-se de solucions innovadores, poden sorgir certs dubtes abans de decidir-se a instal·lar cobertes verdes, tant en el cas de comunitats de veïns com en el cas de les pròpies constructores o enginyeria. A continuació, resolem alguns dels dubtes més freqüents. Quin cost té una coberta verda? Els costos poden variar segons el projecte, influint en el cost factors com la mida de la coberta, l'estat de conservació, l'estructura o el futur manteniment. Si ens fixem en les cobertes guanyadores del concurs del 2017, la superfície verda instal·lada va ser de mitjana d'uns 550 metres quadrats per coberta, amb un cost mitjà d'uns 290 euros per metre quadrat verd instal·lat. Poden sortir goteres? El substrat i les capes de protecció que es col·loquen a l'hora d'instal·lar una coberta verda ofereixen una major protecció contra l'aparició de goteres. És un problema la sobrecàrrega de pes? Per a edificis existents, es requereix la visita d'un tècnic per valorar la necessitat o no d'aplicar mesures per reforçar la coberta. Sigui com sigui, existeixen solucions que permeten alleugerir el substrat de la coberta verda. Són compatibles amb plaques solars? Sí. De fet, la reducció de la temperatura que ofereixen les solucions verdes permeten que les plaques solars treballin amb major rendiment. 8 de les 10 cobertes guanyadores l'any 2017 van incloure també plaques solars fotovoltaiques al projecte. És car el seu manteniment? Així com les cobertes convencionals, les cobertes verdes també requereixen de manteniment. Si no es disposa de pressupost, es recomana instal·lar cobertes extensives o semi-intensives amb requeriments baixos. El manteniment el poden dur a terme tant empreses de jardineria com els propis veïns. Les cobertes verdes són solucions constructives que prenen cada vegada més força dins el sector, no només pels seus beneficis per als ocupants de l'edifici, sinó també per la seva implicació en la lluita contra la contaminació de les ciutats i el canvi climàtic. En aquest cas, tant els promotors dels edificis com les comunitats de veïns o les administracions públiques poden formar part del canvi, fent de les nostres ciutats llocs més habitables i sostenibles.